Como sabéis, el día 23 es el día de Sant Jordi, el día de la rosa y del libro. El dia 23 es commemora, per una banda, William Shakespeare i a Miguel de Cervantes, i per una altra banda es commemora Sant Jordi, que és el patró de Catalunya. Tradicionalmente se regala una rosa a la chica o al chico, ¿por qué no? Y el libro, por supuesto. Segons diu la tradició, els homes regalen una rosa a les dones. A qualsevol dona li pots regalar una rosa. No hace falta estar enamorado. No és porque obligatori. quieres a esta persona. Aleshores, en contrapartida, les parelles s'intercanvien llibres i roses. Però no és obligatori, perquè és el dia del llibre també. A leer-me, sé que leer. Llibres i roses per tota la ciutat. Bé, si arriba el moment que has d'obrir el teu cor i li has de dir a una persona que sents per ella, aleshores digue-li t'estimo. Te quiero, te amo. No puc viure sense tu, No puedo vivir sin ti. ets l'amor de la meva vida Eres mi todo. i coses així. Que paséis un buen día de Sant Jordi.